Continuem amb televisió, perquè els companys de Siberia TV ja han estrenat el seu primer programa. El nou espai televisiu barreja humor polític amb sketchos d'allò més irreverents. Ya hemos llegado. ¿Algún gran fichaje de las fuerzas de seguridad, como otros? Pues no, mira, nosotros nos gusta más la cantera, somos más un partido de cantera. ¡Zaida! Bueno, efectivamente te he visto bien ahí. Yo lo llamaría desunión europea. Trabajadores del Parque Natural de Cabo de Gata-Níjar hallaron ayer un ejemplar de alcalde murciano no implicado en corrupción urbanística. Però a Siberia TV també deixen lloc a la reflexió, amb una secció d'entrevista cara a cara on la setmana que ve participaran l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, i la vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra. El programa s'estrenava la setmana passada i en pocs dies ja són milers de persones les que han vist la primera entrega a YouTube. Aquest està realitzat per professionals provenents de la premsa alternativa de l'estat espanyol i trobem alguns valencians entre els artífecs, com Héctor Arnau i Carles Viano.